Rescat Films de Lloret de Mar i La Selva TV presenten Lloret Vintage. La relació amb aquestes aigües ha marcat la història de Lloret de Mar. Al principi del segle XX, la seva gent poc intuïa com el turisme marcaria el futur d'aquesta població de la província de Girona. Tot i això, en aquestes primeres dècades de segle ja van començar a arribar els primers estiuejants, famílies catalanes acomodades. L'any 1917, Raül Rubiralta va enamorar-se d'aquest paratge de Lloret de Mar. Aviat va córrer el rumor que havia arribat un senyor de Barcelona que estava comprant les vinyes. I així va ser. Raül Rubiralta va escollir aquest enclavament de la Costa Brava per portar a terme l'obra de la seva vida. Només en aquest entorn i en aquesta època es podien arribar a concebre uns jardins així. Aquests dies, Lloret de Mar celebra la Setmana dels Museus en motiu del Dia Internacional dels Museus, que es commemora el dia 18 de maig. Durant aquests dies, els centres obren portes de franc i organitzen desenes d'activitats especials, visites guiades i concerts. Un d'aquests espais és els Jardins de Santa Clotilde, que formen part dels Museus Oberts de Lloret de Mar. Els Jardins de Santa Clotilde estan situats en un promontori sobre el mar. Ocupen gairebé 3 hectàrees, en una superfície amb 50 metres de desnivell. Construïts com un mirador sobre el Mediterrani, el seu disseny ens sedueix amb un recorregut on la vegetació ens acompanya d'una manera harmoniosa. Que ha nacido en esta finca en verano, en agosto, porque en aquella época pues poca gente nacía en las clínicas, ¿no? Yo soy el nieto de Raúl Rubiralta, el doctor Raúl Rubiralta, marqués de Rubiralta, un título pontificio que le otorgó Pío XII, el Santo Padre. Mi madre es la hija mayor de mi abuelo y de su primera mujer, Clotilde Rocamora, que fue la que le ayudó pues, a escoger los terrenos y a plantar parte del parque, porque ella murió antes de que culminase toda la instal·lació del parc, no? Raül Rubiralta va fer-se propietari d'aquests terrenys l'any 1918. Un encreuament de destins acabaria reunint les persones decisives en la realització dels jardins. Raül Rubiralta era soci del germà de Nicolau Maria Rubió i Tudurí, que en aquell temps era un arquitecte acabat de llicenciar. Aquesta relació va propiciar que Rubiralta encarregués l'obra al jove arquitecte i els jardins es van acabar en una primera etapa l'any 1926. Els jardins de Santa Clotilde ens reconcilien amb la naturalesa i prenem consciència de la bellesa com una experiència. No es un jardín donde tú puedes admirar flores, donde puedes admirar grandes ejemplares, sino lo que tú puedes admirar es un espíritu, una sensación. Esa sensación es la que realmente da valor a los jardines de Santa Clotilde, además de la propia arquitectura de Nicolás, que es extraordinaria, ¿no? Pero en sí lo que uno realmente creo que se lleva de aquí es esa sensación de haber estado en un sitio agradable, de haber estado en un sitio que te transmite unas sensaciones que van mucho más de la conciencia propia de lo que la gente entiende por un jardín, ¿no? Y eso es fundamental y además yo creo que aquí es único. Amb gairebé un segle d'història, els Jardins de Santa Clotilde són una expressió artística viva. Cal ajudar el jardí a viure, a produir-se com a obra d'art al llarg del temps. En això, la jardineria s'agermana amb el teatre i la música, les obres de les quals no existeixen per elles mateixes. Ans l'home ha de reiterar la seva activitat artística si vol reproduir-les al llarg del temps. A finals del 2025 es va inaugurar el nou amfiteatre, un equipament integrat en els mateixos jardins amb capacitat per unes 300 persones. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet.